Sí, molt llegit, no? Però que no es vegi ningú, serà el nostre secret. Es diu Hivern 2018. I el nervi comencem a la nit, no? Vale. Bé, com us deia la Montse, ara veureu el projecte Hivern 2018. Els de primer de batxillerat hem creat unes obres i hem dirigit els alumnes de tercer d'ESO. Per tant, ara veureu els vostres companys representant les nostres obres. La primera que veureu és la que hem escrit i dirigit nosaltres, que es diu Mama. I veureu una mica el pas del temps i l'amor que tenen les mares, siguin d'on siguin. Esperem que la gaudiu. Escolta, no vull que acabis com el teu pare. Tu no. Ara estem sols entre la pobresa. Però tranquil, jo et protegiré. No tinguis por. Junts serem molt feliços. T'estimo. Dominic, vigila amb la pilota. T'embrutaràs. Sempre t'ho dic, Augat, deixa-la i vine al meu costat. Ara ja ets gran. Ja saps que l'any que ve ens haurem de separar. Ja no ens tindrem l'un a l'altre. Els dos haurem de confiar que tot va bé. Però jo estaré bé. Per això no t'has de preocupar. Però seràs un home i tindràs unes responsabilitats. Només vull que sàpigues cuidar-te. Que no et facis mal. Allà, a la mina, no hi seràs sol. Hi haurà molts més homes al teu costat. Però tu has d'anar sempre amb el més vell de tots. Ell t'ensenyarà el més important. Serà com el teu mestre. Com hauria sigut el teu pare. Dominic, que t'adorms. Ves. Vés a buscar la pilota i juga. Però com senti que trenques alguna cosa... Dominic, fill meu, com estàs? Necessito saber que estàs bé. M'agradaria veure com has crescut i com ha canviat la teva veu. Déu meu, només demano això. Necessito saber que estàs viu. Necessito comprovar que tots els meus esforços per ser la millor mare han tingut resultat. Necessito saber. Cada dia rezo per assegurar-me que tot va bé. La religió ara mateix és la meva única esperança. Digue'm que he sigut bona mare. Soc mare.
Represento l'amor més gran que hi ha al món. Dominic, jo vull que entenguis que jo estic bé. Suposo que patir pel teu benestar és tendència natural. Porto a les espatlles un gran deure i la responsabilitat més gran que hi ha al món. Soc mare i ho seré sempre, sempre, em sents? Fins que em mori. Amb el pas del temps he descobert que ser mare comporta molt més que tenir un fill i cuidar-lo. Ser mare significa el dolor, sacrifici, nit insomni, treballar sense parar per guanyar una misèria de diners i molta paciència. Saber esperar, Dominic, saber esperar i esperar que tot vagi bé. T'estimo. Bonjour, ça va? Com ha anat la tarda? Malament, avui el Dominic fa mala cara, però l'he deixat sortir a jugar a pilota. Tu bé? Jo al Dominic sempre li feia una sopa ben calenta, que sempre se'n Merci, faré el que podré. Aigua ben calenta i farigola, si tingués més diners. Mon petit Dominic gelateja. Se li veu una dent. Jo no recordava aquests moments. És la millor època, gaudeix-la. Com més grans, més preocupacions, oi? Com ens fan patir els fills. Jo encara rezo les nits, desitjant que en Dominic no segueixi el camí del seu pare. Jo ploro cada nit recordant el meu marit i desitjant que estic fent el millor per mi. Jo, quan ell ja s'adorm, només desitjo ser la millor mare del món. Dominic. És que després ja comencem a parlar Bueno, molt bones a tots i a totes. Avui us vindrem a presentar la nostra obra, feta per el Gerai Castilla, el Pau Trampal, que està allà darrere amb les llums, i jo, l'Àlex Ribollar. També m'agradaria fer una menció a la meva germana, la Pri Ribollar, que ens ha ajudat amb tota l'obra. La nostra obra es diu Teràpia de joc, parla de les nostres pors i de com les alimentem, i esperem que us agradi i que us faci reflexionar. Gràcies. Porto 4 dies aquí tancat. No he tingut cap contacte humà des de llavors. Em miren com si tingués una malaltia greu. Començo a pensar que és per això que sóc aquí. Vaig vindre pel meu propi peu, però ara que em dono compte, potser no encaixo dins aquest lloc. Els que em cuiden m'han dit que avui vindrà un nou psiquiatre, però sento com si el temps no passés. Potser seran els nervis. Jo li dic, t'estimo, què sent? És fred, sense forn. No em diu res. I si li diguessi ella, Ella no és aquí. vostè creu? No, aquí no hi ha ningú. Qui és ella per vostè? Ella és la meva història. Sí, però què representa? Què transmet? Quines coses fa plantejar-te? No sé què vol que li respongui. Ella mirava tot amb molta positivitat. Feia que tot semblés bonic, idíl·lic. Em feia la manera de plantejar-me aquest món. Però ara no és aquí. I no em pot ajudar. Li afecta molt la seva absència? Res m'afecta més.
Qui va marxar? Ell. Continuï. No va aguantar que jo posés malalt. Senzillament va marxar. No me la puc. Les nostres discussions eren molt fortes. I no sé què hagués passat si Sí què? hagués anat a més. Llavors, diu que no la vas pegar. No. Li tornaré a formular la pregunta. Si ella li diu ara mateix, t'estimo, què sent? Ja li dic que em nego a respondre. Jo no sóc qui li hauria de fer la pregunta. Però... Respongui. Perdó, quina era? Que quin problema té? Aquesta no és la pregunta que m'ha fet. Sembla que algú t'està mentint. Senyor Mac, jo estic aquí per ajudar-lo, per entendre's més a vostè mateix, i d'aquesta manera pot ser entendre'm a mi mateix. T'està fent servir de conillet d'Índies! Vostè m'està fent servir de conillet d'Índies? Bueno, jo no ho diria així. T'ofereixo un pacte que amb els dos sortim beneficiats. Sí, esclar, i com surts guanyant tu? Esclar, però com surto guanyant jo? No ens desviem del tema. Vostè vol curar-se i vol trobar les respostes per trobar-se bé i tornar-la a veure. Ella no és viva. Ella ja no és viva. Com que no és viva? Jo la vaig matar. Jo... Tu què? Per què no li dius la veritat? Accepta la veritat! Digue-li que la vas matar! Digue-li que em vas matar! Jo no et vaig matar! Vol que et digui que la vaig matar? Però la va matar o no? No ho sé. Recorda que jo no sóc qui t'està fent això. Com la va matar? Em vas clavar el primer gabinet directament a la meva gola. Per què no m'haguessis de sentir mai més? Jo no ho vaig fer. Va ser tu mateixa la que et vas matar i després em vas crear necessitat de desintoxicar-me de tu. Jo sempre he sigut el que tu volies que sigués. És una droga. Jo la vaig matar. Hola, bones. Som el tercer grup que representem la nostra obra de teatre i som l'Adri, la Irene i l'Arola, que estan com a tècnics de llum, i jo, la Júlia. I res, la nostra obra es diu Un adeu definitiu i esperem que gaudiu molt i que us agradi. Martí? Què tal? Pensava que ja no sabria res més de tu. Igual de fort que sempre. Benvolguts viatgers, el vol sortirà en breus. Demanem, si us plau, que es lliguin el cinturó i facin cas a les indicacions a les hosteses.
Recordem que no es pot fumar a dins de l'avió ni a dins els serveis. Gràcies per viatjar amb nosaltres. Que vagi bé el vol. Ara no cal que em tatxis així. Saps que tot va ser per culpa teva. Martí, fa massa temps. Ara no tinc ganes de parlar d'aquest tema. En sèrio? Un altre cop la bateria de merda? Després sóc jo el que continua com sempre, Estimats viatgers, poden deslligar-se els cinturons. El temps aproximat del vol és de 2 hores. Els recordem que no han d'abandonar el seient, que passarem per algunes turbulències. Gràcies. Martí, tinc por. Ja ho sé. Què et penses? Que no me'n recordo que tenies pànic als avions? Que només fa 2 anys, Què vas de llest o què? Que no és per això, imbècil. Ah, no? I per què és xula? És que si t'ho dic, te'n riuràs de mi com sempre. Va, Clara, què ha canviat? D'acord, m'ho promets, no? Bueno, doncs si no m'ho vols dir, no m'ho diguis. Ja saps que no sóc dels que prometen i després no compleixen. Doncs avui m'he aixecat un somni molt estrany. Somiava que tornava. I per aquesta raó tens por? Sí, no recordo el que ha passat exactament, però no acabava bé. M'he aixecat molt espantada. Somies coses molt rares, Clara. Quan estaven junts, et despertaves a mitjanit i em foties uns sustos. No el facis cas. Tots els somnis són mentida. I tu, per què viatges cap a Irlanda? Per motius de feina. I tu? Tinc parella allà. No sé com pots seguir amb aquell desgraciat. Ets un gelós! Només penses en tu! Com que gelós? Ets tu, Clara, que només pensaves en tu i ho segueixes fent. Vas preferir un tio amb pasta, però que et trata com molt, que a mi, sense un puto duro, però que t'estimava com ningú. Atenció, viatgers. Demanem, si us plau, que es liguin de nou els cinturons. Estem en turbulències. Gràcies i perdoneu les molèsties. Tranquil·la, només són turbulències. Estimats viatgers, sentim aquesta falta de control de l'avió. No sabem si podem sortir d'aquí. El temporal és molt fort. Què? Que t'estimo! Com que m'estimes? No entenc res. Per què m'ho dius això? És la veritat, Martí. He estat amb ell, però mai m'ha omplert com tu has fet. I mai he sentit per ell el que vaig sentir i sento per tu. Passatgers, sóc el pilot. Perdoneu-nos, ens estem a punt d'estrellar. Hem fet tot el possible per sortir d'aquest temporal. Ho sento moltíssim. T'estimo! No. Bon dia, tenim notícies d'última hora. Un avió que ha sortit avui a les 6 del matí de l'aeroport del Prat ha tingut un accident prop del seu destí. Es calculen aproximadament 250 morts i encara no es sap la causa. Els informarem amb més detalls en breus. Gràcies.
Hola a tots, som la Mònica i la Nami, que tenim allà, la Gisela i la Eva. Som les directores i les guionistes que veureu de l'obra a continuació. L'obra es diu Per què ho vas fer i parla d'una mare i de la lluita amb la seva consciència. Esperem que us agradi. Jo només volia acabar amb tot això. Només vull tancar aquesta etapa i seguir endavant. Te'n recordes? Bé, suposo que no t'hauràs oblidat. No sé si seria més triar això o que ho recordessis constantment. 5 mesos i 30 dies. No te n'oblides. Fa 5 mesos i 30 dies que vaig prendre la millor decisió que podria haver pres en tal circumstància. Fals! La vaig prendre. Sí. Sense cap sentit. Mira, jo... Ara el mal ja està fet. Només sé que em volien fer mal i no ho vaig permetre. Ell no tenia cap culpa. Encara no havia nascut i això s'estava interposant a la nostra relació. Quan em mirava, ho feia amb els seus mateixos ulls, els d'un traïdor, que em va enganyar i abandonar com un drap brut. Jo l'odiava, i era mi. Era la seva viva imatge, la seva cara, els seus gestos. Era ell! Per què? Com em vas poder fer això? Ets fastigós. Calla! No anava a permetre que em fessin el mateix, un altre cop. I per això el vas matar? La seva mirada? Per la seva culpa, ella em va deixar. Si el meu fill no hagués nascut, seguiríem junts. Va destrossar la meva vida, la nostra vida. Teníem el futur planificat, un futur perfecte, només nosaltres dos. Jo creia que ell seria la solució als nostres problemes, però no. Era ell, o jo. O tu, o ell, realment creus que era l'única sortida? Saps molt bé que no. Ho has fet perquè ets una egoista. Si la teva parella et va deixar, és perquè ets una ingènua. No, perquè el teu fill ho has provocat. Ell és estúpid, però tu ets una assassina. Creus que tot això gira al teu voltant? Pensaves que canviaria alguna cosa? Que així tornaria amb tu? Pensava que... Pensaves què? Que matant-lo et sentiries millor? Tenia la sensació de que estava fent les coses bé. El meu fill, ell no hauria d'haver nascut. Ho va complicar tot.
Et baixa perquè estàs boja. El fil només va fer que veiem més clar que era el moment de deixar-te. Que si seguia amb tu, tot aniria malament. Que no ho veus? Com el tractaves? Com el miraves? Estaves obsessionada. Tenia por! No! Però jo me l'estimava! Havíem de morir junts! Tu t'escoltes? Et baixa per el teu comportament. És la teva culpa, assassina! No! No, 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 no! Ho has vist? Però la policia em va creure! I tu? Et creus? No! Què? No t'escolto. No! No t'escolto! Tu, et creus? No! Què no et creus? No em crec que jo hagi sigut capaç de fer això. De fer què? De matar el meu fill. Hola, nosaltres som l'Iker, que està a les llums, la Llúcia, la Valentina i jo la Mar. I ara us presentarem la nostra obra, que es diu Massa tard. I que és una reflexió sobre la violència de gènere, tractada des d'un punt de vista diferent i bueno, esperem que us agradi i moltes gràcies. Que tot això passés és culpa meva. Si hagués estat tan estúpid i sec, ella seria viva. La meva filla, la meva única filla, tan innocent i brillant, la meva nena. Ara és morta. Jo la vaig deixar en mans d'aquell monstre, però jo no podia fer res. Ell, al cap i a la fi, feia el que havia de fer. Com a home. No! No! Però ell sempre l'havia tractada bé. Sempre anava a veure el jo i la meva dona. A ell... És a dir, a ell se'ls veia tan feliços que no semblava res estrany. Com en totes les relacions, ell i jo anàvem a seure al sofà parlant de futbol i aquestes coses, mentre prenem una cervesa. I elles a la cuina, fent el sopar, com sempre hem fet a casa. En aquells sopars jo només veia un noi ben maco. Fins i tot s'assemblava a mi quan era jove. No! No! La meva filla no era tan dolenta com per desobeir-lo. De cap manera. Perquè ell es vegés obligat a arribar on ha arribat. Sí que de vegades arribava amb algun blau a la cara
o el braç que el que portava posat deixava a la vista. Però amb aquella veu pausada que té, normalitzava la situació amunt. He caigut per les escales o he relliscat a la dutxa, que ens tranquil·litzava a la meva dona i a mi. Nosaltres ens ho crèiem, innocents. Potser, arribats en aquest punt, només era jo qui m'ho creia. Potser la meva dona sabia que passava alguna cosa abans que acabés tot. Potser ella s'havia sentit igual a les meves mans. I si totes aquestes vegades... No! L'únic que hem de fer és netejar i cuinar, mentre que nosaltres, els homes, ens passem tot el dia fora de casa treballant sense poder descansar, per mantenir la casa i tindre-les contentes. Com es pot ser tan desagraïda? Hauríem de valorar més el treball que fem els homes i pensar que per nosaltres l'únic que volem a l'arribar a casa és asseure'ns al sofà i no treballar més. Bé, un home té l'obligació que la dona l'obeeixi, que tampoc és tan complicat. Ella va ser la culpable de la seva pròpia mort. Per què no vas callar? Per què vas desobeir-lo? Per què li vas dir que no? Per què? Ara... ja és massa tard. Ell... és un monstre! Un home no fa aquestes coses. És un covard. Sí, exacte. Jo mai hauria fet això a la meva dona. Mai. Ell tenia tot el que volia i més. I encara així no li va semblar suficient. Ara no em puc ni imaginar. La nena era petita, sent golpejada, escridassada i escopida pel seu nòvio, mentre ella callava en silenci. He estat tota la vida amb els ulls tapats i potser també vaig tapar els seus. Ara ella és morta. L'he mort jo. Però recorda, és un secret. No li direm